jo aquí, espera. No ho sé, potser hi es pot posar o no sé. Bueno, ja es posa aquí. Sí? Bueno, doncs jo aquí. Ja s'hi posarà ell. Bona tarda a tothom. Gràcies per venir avui aquí a la presentació de la diagnosi sobre la gestió dels espais xarxa Natura 2000 i els peins de la Costa Brava. Jo em dic Jordi Palau del Mas, soc president de SOS Costa Brava. En nom de la federació, moltes gràcies per assistir. SOS Costa Brava, com sabeu, és una federació que es va començar a gestar el 2018 fruit d'una urgència. La urgència per aturar diversos projectes, la majoria urbanístics, que amenaçaven zones d'alt interès mediambiental o paisatgístic. Desgraciadament, aquesta amenaça no és nova i la Costa Brava ha estat ancorada en aquesta urgència des de fa dècades. Aquest agost ha fet 90 anys de la conferència Pro Costa Brava, que es va celebrar al Teatre Municipal de Girona, precisament, el 1935. El propòsit d'aquesta conferència era el de l'exposició i estudi de les solucions que es podrien adoptar en matèria de turisme amb 3 finalitats. La primera era preservar les belleses naturals de la Costa Brava dels perills que representa la desordenada actuació de la propietat privada. La segona era posar en valor aquestes belleses traient-ne el màxim partit en benefici de la col·lectivitat. I la tercera era per fer la Costa Brava un gran centre d'atracció turística. 3 anys abans, l'estiu de 1932, s'havia enllestit l'avantprojecte del Pla de Distribució en Zones del Territori Català conegut com a Regional Planning de Catalunya, que, entre d'altres objectius, pretenia que els catalans coneguessin les belleses del país, facilitar la creació de parcs naturals destinats a tenir un règim especial de conservació i, sobretot, ordenar els usos del conjunt del territori. Un dels enginyers responsables d'aquest projecte va ser, precisament, Santiago Rubió i Tudurí, el 1932. Després va venir la dictadura amb el seu desarrollismo i va utilitzar el paisatge i la natura com a més recurs i matèria primera per a l'urbanisme més desaforat i el turisme de masses. Un cop mort el dictador, la urgència va tornar a manifestar-se en el primer debat Costa Brava, que es va produir el 1976. L'any vinent farà 50 anys del primer debat Costa Brava. I les conclusions es proposava la creació urgent de parcs naturals i la formulació de plans de protecció i es denunciava una gestió urbanística pública posada al servei indirecte de la gestió privada, mancada de previsió i duta a terme amb una tècnica caduca. Una planificació urbanística, deia, que amb l'excessiva qualificació de sòl urbanitzable i una execució incontrolada ha agreujat notablement l'especulació. Des de llavors s'han aconseguit fites importants. Per exemple, la Llei 12/1985 de 13 de juny d'Espais Naturals o la posterior aprovació del Pla d'Espais d'Interès Natural, el PEIN, de l'any 1992. Finalment, el 1997 també la Generalitat comença a llistar zones per incorporar a la xarxa Natura 2000 com a llocs d'importància comunitària, LICs, o com a zones d'especial protecció de les aus, ZEPA, i fins i tot el 2014 es van anar incorporant altres zones més a la xarxa Natura 2000 com a zones d'especial conservació. Tanmateix, mentrestant, hem anat veient que la democràcia tampoc ha estat garant per aturar la voracitat de l'especulació immobiliària. I 15 anys després d'un segon debat Costa Brava, que es va celebrar el 2003, i que constatava que aquella urgència per preservar el territori encara era present, a l'agost del 2018 finalment neix SOS Costa Brava. Des del 2018
lluitem incansablement i a contrarrellotge per salvar cada racó del paisatge que es vol construir, o el que és el mateix, destruir. Per salvar cada riera que es vol canalitzar, per salvar cada praderia de Posidònia que es va arrencant amb el fondeig indiscriminat i sense control de cada estiu, per salvar cada bosc que es vol talar per fer-hi passar una autopista C32 fins a Lloret de Mar, en comptes d'una ronda ja projectada amb un molt menor impacte. Per salvar un golf de roses del model especulatiu que va empeltant les necessàries energies renovables. Per salvar cada hàbitat amenaçat per un fals camí de ronda anomenat Camí de Mar que pretén turistificar la natura especulant amb obra pública i que va seduint a massa administracions que no es plantegen les conseqüències que en tindria. Per això som aquí i continuem treballant per salvar un massa llarg etcètera que s'estén per la platja de la Farella, per Cap de Vol, per un Cadaqués on hi volen construir més de 700 habitatges, per tantes zones de Begur, per Aigua Gelida, on hi volen construir un hotel, per la platja de Pals, per Collet a Calonge, per les pinedes de Platja d'Aro i tants i tants i tants altres indrets. Avui, aquí fem l'esforç d'aturar aquest rellotge de la lluita a contrarrellotge i allunyar-nos per un instant de les urgències més immediates. Prendre consciència d'allò que és important i plantejar-nos en quin estat es troben aquelles zones que ja han estat teòricament protegides i fora de perill. Aquelles zones que des del 1932 el Regional Planning que us deia reclamava protegir i posar en valor en benefici de la col·lectivitat. Aquelles zones que s'han convertit en el nostre més preuat patrimoni natural. I si disposem de tot el que cal per mantenir-lo o no i posar-lo en valor. Per donar resposta a aquestes qüestions, l'Albert Albertí ens presentarà avui la diagnosi i els resultats claus que des de SOS Costa Brava se li ha encarregat. I a continuació, l'Eduarda Ribot ens parlarà sobre el marc legal, el repte i les mancances. I és que sovint donem per descomptat els beneficis que sens dubte obtenim de la natura i de tots aquests espais. Ja sigui des del punt de vista més bàsic, com la necessitat que tenim per mantenir la qualitat ambiental de l'aire, el paper regulador amb el clima, la necessària existència per mantenir activitats primàries, els beneficis per la salut de tots els catalans que en gaudim com a espai lliure, formant part intrínseca del nostre model d'estat del benestar, o bé per aquells que només entenen la vida des del punt de vista capitalista, la importància d'un paisatge que és un dels principals actius del turisme que ens visita. El patrimoni natural és justament això, patrimoni de tots, tots els que vivim aquí i a tots els que ens reporta uns beneficis, sobretot vitals, però també econòmics. I és necessari, doncs, que ho tinguem present per reinvertir contínuament en aquest patrimoni si volem continuar beneficiant-nos del que ens dona i que en un context d'emergència climàtica i escalfament global serà cada cop més preuat. Moltes gràcies per venir. A continuació us passarem un vídeo i després entraran els ponents. A Europa, la xarxa Natura 2000 és la gran aposta per conservar la biodiversitat. Un compromís comú per protegir els hàbitats i les espècies més valuoses del continent. Sobre el paper, és una de les xarxes de protecció ambiental més extenses del món. Però a la Costa Brava, que com la resta del nostre país és un dels llocs amb més biodiversitat del món, aquesta protecció només és una ombra del que hauria de ser. A SOS Costa Brava hem analitzat rigorosament l'estat real dels espais del litoral gironí que formen part de la xarxa Natura 2000 i el resultat és contundent. La majoria no tenen ni delimitació clara, ni òrgan gestor, ni un pla de protecció, ni pressupost propi. Parlem d'espais tan emblemàtics com Muntanyes de Begur, Cap Roig, Cadiretes, Pinya de Rosa, l'Albera,
Cap de Creus, els aiguamolls de l'Empordà, el Montgrí o les Gavarres. Indrets que en teoria haurien de gaudir d'un alt grau de protecció, però que en la pràctica viuen abandonats, exposats a l'especulació, a la degradació i al silenci institucional. Sense delimitació, els espais queden vulnerables i desprotegits. Sense òrgan gestor no hi ha responsables ni governança. Sense un pla rector no hi ha estratègia de conservació. I sense pressupost no es pot aplicar cap mesura efectiva. Tenim una xarxa que hauria de garantir la vida, però que no disposa de cap mecanisme real per defensar-la. Es crea així una falsa sensació de protecció que a efectes pràctics no existeix. Una xarxa que existeix als mapes, però no al territori. Des de SOS Costa Brava reclamem un canvi profund, una veritable activació de la xarxa Natura 2000, amb responsables que gestionin els espais protegits, amb un pla rector que estableixi una estratègia clara i efectiva, amb la delimitació precisa dels espais, amb el finançament necessari per implementar les mesures previstes i amb l'aplicació immediata de les obligacions que la legislació europea ja contempla. Només així la xarxa serà el que havia de ser, una estructura viva de connexió ecològica, no una etiqueta buida destinada a tranquil·litzar consciències. El litoral català no pot esperar més. És hora de convertir les promeses en polítiques efectives i els mapes en territori protegit. SOS Costa Brava, per una xarxa Natura 2000 viva, real i gestionada. Sí? Hola, bona nit. Bona tarda, bona nit. Moltes gràcies per l'assistència. Jo soc l'Albert Albertí, soc una mica l'autor d'aquest treball, tot i que també hi ha hagut altres col·laboradors que han ajudat a confeccionar-lo. Puc estar aquí xerrant molta estona, crec que no és el que pertoca i no ho faré. Intentaré fer una síntesi molt precisa, molt clara, deixant anar 4, crec, idees claus del que és el treball i dels resultats obtinguts. Llavors, en tot cas, si es vol entrar en més detall, si hi ha torn de preguntes o el que sigui, o en privat podem parlar-ne distesament. Per tant, sí que seré bastant sintètic i intentaré fer una cosa bastant resumida. Anant al liu una mica... Un moment que... Som-hi. A veure, primer de tot és important contextualitzar temporalment quan es va començar a gestar aquest treball. Estem parlant de l'any 2023, va començar més o menys a 23 i va finalitzar a principis de l'any 2025. Per tant, la informació és dinàmica i amb això vull dir que hi haurà moltes coses que han passat durant aquest 2025 que aquest treball no inclou perquè en aquell moment ja es va tancar i que també han estat importants. Aquí incloc tant projectes, actuacions, treballs que s'han fet en els diversos espais naturals, coses també positives, també n'hi ha de negatives, com per exemple l'esbandida que hi ha hagut de treballadors en tots aquells parcs naturals que tenien un òrgan de gestió. Per tant, aquests aspectes no es recullen i aquests treballs o projectes que s'han executat aquests darrers mesos, per exemple, tampoc apareixen. Per tant, és important una mica contextualitzar i tenir molt clara aquesta línia temporal. L'àmbit està clar, ja en el vídeo s'ha dit i el torno a repetir. En principi estem parlant de 9 espais naturals, estem parlant del massís de l'Albera, la península del Cap de Creus, amb la figura de parc natural, la zona dels aiguamolls de l'Alt Empordà, la zona del massís del Montgrí i les Medes i Baix Ter, amb figura de parc natural, el massís de les Gavarres, gestionat per un consorci, ja en parlarem una mica breument, les muntanyes de Begur, l'espai de Castell-Cap-roig, el massís de l'Ardenya o Cadiretes i l'últim de tots, el de Pinya de Roses, aquell petit espai que tenim a Blanes. Aquest treball bàsicament s'ha confeccionat en cada un d'aquests espais, s'ha elaborat una fitxa, ara en parlarem una mica més resumida, de tots els elements i aspectes que hem anat tractant o que s'han anat tractant de cada un d'aquests espais per acabar tenint una visió i al final de tot, un cop estava tot elaborat, tot això ho hem passat per una coctelera, per dir-ho així, per intentar sintetitzar-ho tot i acabar construint 4 taules, diguem-ho així, resum,
per tota aquella gent que no té temps de llegir-se totes les fitxes de tots els espais, perquè de fet és extensa, doncs amb 4 taules resum una mica tots aquells ítems que nosaltres creiem que són importants i són rellevants i que per tant és una mica el que ara us volem traslladar aquí i que us traslladaré, tot i que jo d'aquestes 4 taules resums tampoc entraré en detall, sinó que les agruparé i les sintetitzaré amb 6 mapes, que seran una mica els resultats finals d'aquests grans aspectes que crec que són per destacar. Una mica perquè tingueu clar una mica aquest contingut de fitxes, entraré, com veieu aquí, hi ha temes tant de descripció, si l'espai disposa d'òrgan, si inclou zones humides o espais d'interès ecològic, si hi ha entitats ambientals o acords de custòdia, si l'espai té valors naturals, etc. Tot això ens ha permès acabar definint, per dir-ho així, tots aquests nous espais, agrupar-los en 2 grans grups. Si fem un símil, diguem-ho així, culinari, estaríem parlant de restaurants de carretera o de restaurant amb carta, per dir-ho així, o si voleu fer un símil esportiu, parlaríem d'espais de segona divisió, primera divisió no en poso cap, serien segona divisió i tercera divisió, i una mica el denominador comú que fa que un espai estigui en una divisió o una altra, doncs és, en el cas particularment i a parer meu, és l'òrgan de gestió. Tenim aquests nous espais, tenim el primer grup, serien els que tenen un òrgan de gestió, aquí entraria Cap de Creus, entraria els Aiguamolls de l'Alt Empordà, entraria el Parc Natural del Montgrí, Illes Medes, i entraria el massís de les Gavarres, i també dintre aquest gran grup també trobem com 2 velocitats. Trobaríem potser amb una primera velocitat amb la península de Cap de Creus, on s'han treballat i s'han fet moltes coses, entrarem una mica més en detall, potser és l'espai natural que actualment gaudeix d'una millor planificació i, diguem-ho així, de recursos i de gestió d'aquest propi espai. Sí que llavors en aquest gran grup tenim una particularitat, que és aquí on vull entrar amb incís, que és el massís de les Gavarres. Aquest espai, malgrat no tenir cap figura de protecció, està gestionat per un consorci, disposa d'un òrgan de gestió, disposa de recursos i disposa també d'una planificació, en aquest cas no d'una figura de pla especial de protecció del medi natural i del paisatge, sinó d'unes normes especials. I dintre d'aquest grup llavors tenim 2 espais una mica per sota, a parer meu, que serien els Aiguamolls de l'Alt Empordà i el Parc Natural del Montgrí, Illes Medes i Baix Ter. Aquests espais tenen una figura d'especial protecció, tenen un òrgan de gestió, són parcs naturals amb diferents figures a dins, reserves, etc., però no disposen encara de pla especial. Els Aiguamolls sí que es va redactar al seu moment, crec que l'any 2019 va ser quan va haver la sentència que el va derogar i per tant actualment no gaudeix d'aquest tipus d'instrument, malgrat estar redactat i estar allà. Crec que és una sentència que va haver-hi d'un recurs d'uns càmpings, una cosa d'aquest tipus. I llavors tenim el Parc Natural del Montgrí, Illes Medes, Baix Ter, que malgrat haver-se format l'any 2015, creat aquest parc, i la llei estableix que els 2 primers anys s'havia d'haver elaborat el pla especial i el pla rector d'ús i gestió, 2025, és a dir, 10 anys després, encara no tenim cap tipus cap d'aquests 2 instruments de gestió. Això seria el gran grup, per dir-ho així, dels espais que gaudeixen d'un òrgan de gestió i d'uns recursos i d'un finançament propi, etc. I per sota d'aquesta divisió, en una divisió inferior, trobaríem la resta d'espais. Estaríem parlant del massís de l'Albera, estaríem parlant de, per dir-ho així, Begur, massís de Begur, estaríem parlant de Castell-Cap-roig, estaríem parlant de massís de Cadiretes i estaríem parlant del paratge de Pinyarrosa. Dintre aquest segon grup també val a dir que jo crec que també podem diferenciar com 2 grans tipologies. Tenim la particularitat de Castell-Cap-roig, que malgrat no tenir òrgan de gestió, sí que disposa d'un pla especial de protecció del medi natural i del paisatge, per tant aquest espai té una mica més que els altres, i tenim en segon terme el petit espai de Pinyarrosa, que malgrat tampoc no tenir cap figura ni òrgan de gestió, sí que té una figura que gaudeix d'una part de l'espai, quasi el 80% de l'espai és paratge natural d'interès nacional. I a la cua d'aquests 2 grans, d'aquest segon gran grup, trobaríem 2 espais extensos, importants, amb valors naturals i realment amb unes pressions i unes amenaces importants, com serien el massís de Begur i el massís de l'Ardenya i de Cadiretes. Això és una mica el resultat i la síntesi final que
crec que és important intentar transmetre-ho una mica i deixar les coses, explicar-vos una mica breument una mica aquestes dues grans categories. La fitxa, com podeu veure els continguts, entra en aspectes fins i tot d'ús públic, infraestructures d'accés, impactes, també es fa un llistat de tots aquells valors naturals que tenen, els objectius de conservació, les mesures de gestió i conservació. Val a dir que molts espais que tenen òrgan de gestió ja estan desenvolupant aquestes mesures, molts altres espais que no tenen òrgan de gestió també s'incorporen mesures, però són ja mesures de conservació, diguem-ho així, transversals i que en deriven d'actuacions amb espècies claus de xarxa Natura, etc. I ja una mica per acabar, com dius, intento ara transmetre-us amb 6 mapes. Una mica aquí és les taules, que és el resum de les fitxes, els principals aspectes de gestió de cada espai i la proposta de màxims i de mínims per cada un d'aquests espais. Ara ja entrant una mica en resultats, deixeu-me transmetre's amb aquest llistat de colors, com si fos un semàfor, vermell no hi és, amb taronja hi és a mig fer, per dir-ho així, i en verd és que hi és. I aquí tenim, per exemple, el que és la delimitació dels propis espais. En aquest sentit, trobem Capdecreus, Aiguamolls i Montgrí, que tenen la delimitació, no és el pla especial de delimitació definitiva, en molts casos, sinó que és amb la pròpia llei de creació del Parc Natural que sí que es fixen els límits. Llavors, en part, també tenim 3 altres espais, que és el Massís de l'Albera, Gavarres, Cadiretes i Penyarrosa, Penyarrosa no, on part de l'espai, no tot l'espai, sinó una part de l'espai, té una delimitació definitiva. L'altra part no la té. Per tant, en aquest cas s'ha optat per deixar-los amb aquest color taronja de la feina, per dir-ho així, a mig fer. I finalment tenim 2 espais que no gaudeixen d'aquest instrument bàsic, que és la delimitació definitiva, que en aquest cas parlaríem del massís de Begur i de Pinya de Rosa. Deixant estar el tema del pla especial de delimitació, anem a l'òrgan de gestió, com us he comentat abans. Aquí teníem les 2 grans divisions que us he comentat. Tindríem la primera divisió, que és la segona divisió, que serien aquests espais en color verd, que parlaríem del Parc Natural del Cap de Creus, el Parc Natural dels Aiguamolls i el Parc Natural del Montgrí i les Medes Baix Ter, i el massís de les Gavarres. Aquests espais, com us he comentat abans, tenen el seu propi òrgan de gestió i, per tant, el nivell de conservació i de protecció gaudeixen d'un nivell de protecció i conservació millor que no els altres espais que no en tenen, com seria el massís de l'Albera, el massís de Begur, Castellcap-roig i Cadiretes i Penyarrosa. Com veieu, els colors vermells en aquest cas predominen. En el que són les figures dels instruments de gestió i de regulació d'aquests espais, que són 2 instruments bàsicament, que és el que contempla la Llei d'Espais Naturals de Catalunya, la 1285, parla molt clarament que són 2 instruments, el Pla Especial de Protecció del Medi Natural i del Paisatge, com a instrument de regulació d'usos, i llavors tindríem el PRUC, el Pla Rector d'Ús i Gestió. En aquest cas, el Pla Especial del Medi Natural i del Paisatge, com us he comentat abans, Capdecreus i Castellcap-roig són els únics espais que gaudeixen, que tenen aquest instrument aprovat i vigent. Tindríem després el cas particular dels Aiguamolls, que malgrat estar redactat es va derogar i per tant és com si no el tingués. També tenim l'incís del massís de Begur, que es va l'any 2000, no me'n recordo, l'any 2010, es va fer una intentona, es va fer una proposta, es va fer una aprovació inicial. A partir d'aquí nunca más se supo i per tant considerem que en principi no gaudeix d'aquest instrument malgrat que la feina de fons, la feina de recopilació d'informació està feta. I finalment també teníem les Gavarres que no té el pla especial de protecció del medi natural però té unes normes especials de protecció, diguem-ho així, que són com una mena d'instrument que és una mica particular. Crec que en aquell moment hi havia les Gavarres i el massís de l'Alta Garrotxa que tenien aquestes normes i que per tant gaudeixen d'una mínima regulació però la tenen. La resta d'espais bàsicament es basen en el que estableix el propi Pla d'Espais d'interès natural, gaudeixen de la categoria de sòl normalitzable i el que mana l'articulat de la pròpia llei. Per tant, poc instrument de regulació en aquest cas tenim. En el tema del PRUC, com veieu, tornem a estar amb el mateix, tots els espais estan en vermell, no hi ha cap espai que tingui un pla rector de gestió. Sí que us he apuntat en color amb ocre, amb taronja, els 2 espais, Capdecreus i Montgrí. Capdecreus encara actualment sí que el té redactat, està en tràmit, no crec que
l'àmbit marí. Si estem parlant dels dos espais aquests estan en taronja, el PRUC només fa referència a l'àmbit marí, l'àmbit terrestre no el contempla, i en el cas de Cap de Creus encara crec que a dia d'avui no està aprovat, i el del Montgrí sí que el té aprovat, el de Medes. Està aprovat? Està aprovat? Doncs tindríem aquests dos, tant Montgrí com Medes tindrien el PRUC aprovat, però bàsicament només fent referència a el que és l'àmbit marí. L'àmbit terrestre no el disposa. I finalment, amb el que és pressupost, està clar que hem anat a buscar les dades oficials de la pròpia Generalitat, a veure quins són aquells espais que tenen un pressupost específic, un finançament específic i propi. En aquest cas tenim els que són els 3 parcs naturals, Cap de Creus, Aiguamolls i Montgrí, tenen el seu propi pressupost, i el Consorci de les Gavarres, que també té el seu propi pressupost per gestionar el que és el propi massís. La resta d'espais no disposen d'un pressupost, d'un finançament propi, específic per a ells, sí que el que ho comento, que sí que a vegades reben subvencions tant d'altres organismes com la Diputació de Girona, amb el que són els diferents programes de subvencions que tenen per medi natural, o també finançament de la Generalitat per un seguiment d'espècies claus, conservació, etc., però no disposen anualment d'un pressupost, diguem-ho així, específic per poder desenvolupar una pròpia gestió. També perquè no tenen un pla de gestió, ni tampoc tenen un òrgan de gestió, però vull dir que és una mica el quadre a nivell de recursos econòmics que tenim a nivell dels espais naturals. I ja el que és, per acabar ja en aquest últim mapa, aquí ja em remeto amb les figures de protecció, i aquí no és una proposta de SOS Costa Brava, sinó que és un recull de la pròpia informació que en aquell moment, l'any 92, ja recollia el propi Pla d'Espais d'Interès Natural, el propi PEIN, quan es va redactar, va fer les pròpies fitxes per cada un d'aquests espais, i a cada un d'aquests espais assignava unes recomanacions i deia com s'havia de desenvolupar cada un d'aquests espais. I per cada un d'aquests espais, en alguns casos, hi contemplava el desenvolupament d'una figura de protecció especial, ja sigui parc natural, paratge, reserva, etc. En aquest cas, tenim Cap de Creus i Aiguamolls, que estan en verd, contemplava parc natural amb diferents figures, i són Cap de Creus amb paratge, amb el Camp d'Orfeu, per exemple, les reserves naturals, amb els Aiguamolls exactament amb les reserves integrals que disposa, etc. Però llavors tenim, per exemple, el Parc Natural del Montgrí, Illes Medes i Baix Ter, on el propi PEIN estava en aquell moment ja reconeguent que els valors que incloïa el propi massís del Montgrí eren característics i eren suficients com per assignar la categoria de paratge natural d'interès nacional. Més com era que no sigui una mica afim al PEIN, la figura de parc natural és la més baixa dintre les figures de protecció especial. En tenim moltes més superiors, ja sigui paratge, reserva i finalment la més alta de totes, que és la parc nacional. En aquest cas, el massís del Montgrí, malgrat haver-se catalogat i classificat tot com a parc natural, en aquest cas el propi PEIN ja establia que el massís era PENIN, era paratge, havia de ser paratge, per això en aquest cas s'ha pintat amb color ocre. Llavors tenim la figura del massís de l'Albera, on s'estava contemplant, i ara crec que des del territori ja s'està gestant aquesta idea de que sigui un parc natural, i tenim després el massís del Montgrí, el massís de Begur, on també es reclamava, en aquell moment reconeixia els valors naturals propis i importants, i per tant contemplava l'opció de fer parc natural i crear la reserva natural dels ullastres dintre l'àmbit marí. En el cas de les Gavarres, el PEIN també establia que el desenvolupament d'aquest espai i la protecció havia de garantir-se a través de la figura de parc natural. Actualment no ho és, però això és un cas particular. És un espai natural ras i curt, com seria el massís de Begur, per exemple, però en tenir el consorci i tot plegat fa que estigui en un altre nivell. Llavors tenim també Castellcap-roig, on també aquí contemplava que s'incorporés dintre el propi massís de Begur i juntament amb aquest fos parc natural, i també contempla i especifica crear la reserva natural de les Illes Formigues. Tenim el massís de Cadiretes, que també es contemplava que fos parc natural i una part de l'àmbit marí fos reserva, i finalment tenim Pinyarrosa, que en aquell moment no va estar mai inclòs en el PEIN, però per qüestions de dinàmica, diguem-ho així, polítiques, que sigui en aquell moment que es va fer, es va crear la figura de paratge natural d'interès nacional, i posteriorment es va ampliar una miqueta més el que és el propi espai. Però vull dir que aquestes són una mica les figures de protecció. Per tant, aquestes 6
cartografies crec que és una radiografia molt sintètica d'una mica el que tenim ara en aquests moments. I res més, he intentat ser breu, curt, no m'ho vull estendre'm, llavors en tot cas si voleu entrar en més detalls entrarem, però vull dir que he deixat una mica les 4 gotes que crec bàsiques i deixo pas a l'Eduard. Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per venir a l'acte de SOS Costa Brava en relació a l'estat dels espais protegits a la Costa Brava, l'estat de la xarxa Natura 2000 al litoral gironí. Com sabeu, SOS Costa Brava és una federació formada per 25 entitats que té per objectiu principal la defensa dels valors naturals, ambientals i del paisatge al nostre litoral gironí. Ho fem des del 3 d'agost del 2018 i els 7 primers anys ens hem dedicat profundament a lluitar en matèria d'urbanisme, a intentar desclassificacions de sòl, a impedir la urbanització. 7 anys després hem decidit que també hem d'actuar en els espais pretesament protegits, teòricament protegits, i analitzar si efectivament estan dotats de protecció. SOS Costa Brava sempre actua amb un doble vessant. D'una banda, denunciem les amenaces, els riscos, les irregularitats, és a dir, tot allò que no funciona, que ha de canviar. Vam denunciar el risc de 250 noves urbanitzacions a la Costa Brava. Però SOS Costa Brava també sempre fa una altra cosa, que és fa propostes, mira d'intervenir, mira de contribuir a resoldre el problema. I en matèria d'urbanisme vam demanar al pla director que va salvar d'aquells 250 espais, 87 els va desclassificar i 57 els va reduir. Intentem ser sempre proactius, no ens dediquem només a la denúncia, sinó que aportem propostes. I la jornada d'avui té aquest doble objectiu. Centrada en els espais naturals de la Costa Brava, amb diagnosi del seu estat actual. D'una banda, farem i fem denúncia sobre les mancances, les insuficiències, les omissions, les falles de la política d'espais naturals al litoral gironí. I per això hem fet aquesta diagnosi dels 9 espais naturals de la Costa Brava. De nord a sud, ha quedat dit, Massís de l'Albera, Cap de Creus, Aiguamolls de l'Empordà, Montgrí, Illes Medes, Baix Ter, Massís de les Gavarres, Muntanyes de Begur, Castell-Cap-roig, el Massís de Cadiretes, l'Ardenya i finalment Pinya de Rosa. I veurem que tots aquests espais, sota els 5 principis de diagnosi que hem preparat en aquest estudi, no n'hi ha cap que respecti els 5 requisits mínims per fer una política d'espais naturals efectiva. SOS Costa Brava estén la mà al govern de la Generalitat i dels òrgans gestors dels espais i els directors dels parcs per col·laborar, per cooperar, per ajudar a millorar l'estat d'aquests espais. SOS Costa Brava aspira a una política nova d'espais naturals en aquest país, una política que sigui més decidida, més valenta, més activa, més potent, completa, que sigui coherent en matèria d'espais naturals. I aquí avui ho reclamem, i ho reclamem així de clar. I SOS Costa Brava en aquest estudi de l'estat actual fa una diagnosi negativa, de mancances, d'insuficiències, una diagnosi negativa de tot allò que cal per fer reaccionar el govern, a l'administració.
Denunciem les mancances per corregir-les. Tenim un full de ruta per aplicar-lo i per canviar les coses. Una guia, una orientació per revertir aquesta situació, per poder entre tots articular un nou model que millori les coses. Perquè no pot ser, per exemple, que tinguem un espai natural que es diu Muntanyes de Begur, creat l'any 1992, que l'únic que disposi és de la seva aprovació per part del PEIN l'any 92, amb una delimitació de 1/50.000. Les muntanyes de Begur no tenen ni pla de protecció, ni pressupost, ni pla rector d'ús i gestió, ni òrgan gestor, ni personal, ni res de res. No tenen ni tan sols una delimitació definitiva a escala 1/50.000. I entre 1992 i 2025 han passat 33 anys. I aquest pretès espai natural continua com una fulla en blanc. Una fulla en blanc, un espai natural inexistent, fictici. Les muntanyes de Begur són un espai natural avui? La realitat és que només ho són en el paper. La realitat és que la connectivitat dels diferents fragments d'aquest espai natural cada dia es va perdent. Cada any, cada mes, s'urbanitzen tots els espais a tocar de les muntanyes de Begur, de l'espai teòricament pretès. I hem viscut, des que s'ha creat SOS Costa Brava, la urbanització de Santiga, la Pedrera Santiga, rascant i implantant el vial dins de l'espai protegit. I hem viscut la urbanització, i hem aturat en part, del Puig de Montcal, rascant també una franja d'espai protegit. I hem viscut la urbanització i edificació de la macrourbanització dels jardins de Sarriera Living, a tocar, limitant directament amb l'espai Muntanyes de Begur. I ens estem oposant ara que s'urbanitzi, encara que ja està aprovat, Bosc Major i Mas Gispert. 33 anys i Muntanyes de Begur no té cap instrument de protecció. I van urbanitzant els límits i fins i tot ens discutim amb l'escala 1/50.000 de protecció de les muntanyes de Begur, si hi ha 50 metres que són la línia que defineix aquell espai protegit, si aquells 50 metres formen part del PEIN i es poden urbanitzar i edificar, o si estan fora. I l'Ajuntament de Begur aprova urbanitzar sobre la línia amb aquests 50 metres que interpreten que la línia està fora. I això no pot seguir així. El massís de Cadiretes, l'Ardenya, tampoc té res. Una veritable política d'espais naturals protegits necessita, en opinió de SOS Costa Brava, per cada espai natural una delimitació definitiva a escala 1/5.000. Un pla de protecció del medi natural i del paisatge, on hi hagi l'ordenació d'usos, un òrgan gestor que impulsi les polítiques, un òrgan de participació dels afectats, un pla rector d'ús i gestió de l'espai protegit. Necessita també pressupost, personal, gestió de l'espai, finançament adequat i una zona d'amortiment d'impactes. I entre tots els espais naturals, aquests 9 que dèiem de la Costa Brava necessiten una xarxa de connexions, la connectivitat entre tots ells, i àrees d'amortiment d'impactes. No pot ser que passem a la Costa Brava de l'edificació de superfaner, els 92 habitatges, limitant directament, confrontant amb el parc natural. Això és inadmissible. Per això diguem que cal incorporar aquests punts que hem dit per tenir una política d'espais naturals mínima i adequada. Només així es pot fer política integral i efectiva. Aquests grans criteris, aquests requisits mínims de pressupost, delimitació, pla de protecció, òrgan de gestió
i pla rector d'ús i gestor de cada espai natural no és més que reclamar allò que estableix la llei. Avui SOS Costa Brava no fa més que això, reclamar que es compleixi la llei, reivindicar el dret, l'interès general i denunciar alhora que la llei no es compleix en la pràctica totalitat dels espais naturals al litoral gironí. I estem carregats de raó a l'hora de reclamar-ho, atès que els espais naturals a Catalunya compten amb una sèrie de normes jurídiques que els ordenen i que els regulen. La primera, la Llei d'Espais Naturals, de 1985, és de fa 40 anys. I fa 40 anys ja ordenava que cada espai protegit havia de comptar amb un pla especial de protecció del medi natural i del paisatge. Aquesta llei del 85 genera el PEIN, el Pla d'Espais d'Interès Natural, a nivell de tot Catalunya, que s'aprova per Govern de la Generalitat l'any 92, fa 33 anys. I aquest PEIN, a escala 1/50.000, exigeix en la pròpia normativa delimitacions definitives. Amb aquells plans especials s'ha de fer la delimitació definitiva a escala de detall, a escala 1/5000. I aquell PEIN exigeix també l'aprovació dels plans especials de protecció. En tercer lloc, i normes essencials, tenim les directives europees, sobretot la directiva Hàbitats i la directiva europea d'aus. La directiva Hàbitats, la 92/43, sobre conservació dels hàbitats naturals i espècies, és la que crea aquesta xarxa Natura 2000 i és el pilar de protecció actual del sistema amb el que comptem. Aquesta directiva la desenvolupa la Llei de Patrimoni Natural i Biodiversitat de l'any 2007, que transposa a l'ordenament jurídic de l'Estat espanyol aquella directiva. I a part, com a cinquena norma, tenim l'Acord de Govern 112/2006, que fa les propostes de tots els espais ZEPA, tots els espais LIC que s'han d'incorporar a la xarxa Natura 2000, tots aquests espais de Catalunya, i alhora aprova unes directrius generals de gestió dels espais naturals. La Llei d'Espais Naturals catalana de 1985, insistim, ja obligava a comptar amb pla especial de protecció. En el seu article 5, a més, obligava el govern a prendre les mesures procedents per protegir-los i gestionar-los. Protecció i gestió. I hem vist que els espais naturals de la Costa Brava no tenen molts d'ells ni protecció, ni tenen PRUC, ni tenen gestió. Molts d'ells, no tots, però molts d'ells. El PEIN a l'article 5 preveu que es facin estudis bàsics i aquest pla de protecció especial que no hi és. I diu que aquests plans de protecció són l'eina bàsica, així és el que es qualifica, l'eina bàsica que ha d'establir els objectius de l'espai, regular els usos del sòl, regular els aprofitaments dels recursos naturals, regular l'ús públic, establir mesures normatives, delimitar les zones perifèriques de protecció, zonificar l'espai. Per tant, si no tenim aquests plans especials de protecció, no tenim pràcticament res en aquests pretesos espais protegits. L'article 5 obliga a tenir instruments d'ordenació i gestió, i ho feia ja el 1985. Crea el PEIN i diu que és l'eina de protecció bàsica dels espais naturals. I a la Costa Brava el PEIN no és l'eina de protecció bàsica, és l'eina de protecció única en pràcticament tots els espais. El PEIN crida a fer les delimitacions definitives i a aprovar els plans especials.
la Directiva Hàbitats i la Llei Estatal de Patrimoni Natural. Amb un article, l'article 42, preveu, ordena que en 6 anys des de la creació de la xarxa Natura 2000 es disposi en cada espai natural incorporat de pla rector d'ús i gestió. El 45 estableix el deure de fixar medidas de conservació necessàries per totes les cepas i per totes les ZEC que han d'implicar a adecuados planes o instrumentos de gestión que incluyan al menos los objetivos de conservación del lugar y las medidas apropiadas para mantener los espacios en un estado de conservación favorable. Això és un deure des del 2007 que no es compleix. Parla també de les medidas reglamentàries, administratives i contractuals adequades. I si aquests són els deures, quina és la diagnosi? Doncs la diagnosi dels 9 espais protegits de la Costa Brava, només 2 disposen de pla especial de protecció, Capdecreus i Castell-Cap-roig. I les Gavarres tenen les normes de protecció. Per tant, diríem que el primer analitzat, 3 de 9. 9 espais, només 3 compleixen aquell requisit ja imposat des del 1985 de tenir un pla especial. Pel que fa als PRUC, els plans rectors d'ús i gestió, que són més moderns, que així com els plans especials protectors són més de prohibició, de regulació d'usos, de què es permet i què es prohibeix, però els plans rectors d'ús i gestió són figures que tendeixen a gestionar efectivament, a fer polítiques de maneig d'espècies, de recuperació d'hàbitats, etc. No tenen PRUC, per que fa aquest instrument, dels 9 espais analitzats, només en tenen parcialment les Illes Medes, perquè la part terrestre del Montgrí i del Baix Ter no en té, i abans s'ha dit també, Capdecreus, parcialment, perquè només té PRUC la part marina, no la terrestre. O sigui, 2 de 9 i només una part. No en tenen ni Aiguamolls de l'Empordà, ni l'Albera, ni Gavarres, ni Cap-roig Castell, ni Muntanyes de Begur, ni Cadiretes, ni Pinya de Rosa. Quina política d'espais naturals és aquesta? Pel que fa a la delimitació definitiva, que és una cosa elemental, si crees uns espais al 92, què menys que delimitar-los amb una mica de precisió per no discutir amb els ajuntaments què poden urbanitzar i on no. Doncs la delimitació definitiva només 5 de 9. Òrgan gestor, només 4 de 9. Capdecreus, Aiguamolls, Montgrí i Gavarres. Pressupost específic, només 4 de 9, amb dades del 2022. De 2024. Havent d'assenyalar que 4 dels 9 espais del litoral gironí no disposen de res. Són un full en blanc. Muntanyes de Begur, Pinya de Rosa, Massís de Cadiretes, l'Ardenya, que només té una delimitació a 1/10.000, l'únic que té, i Massís de l'Albera, que només té també una delimitació. I hem d'indicar, finalment, que cap dels 9 espais compleix totes les exigències. Cap assoleix la totalitat dels requisits mínims estudiats de delimitació definitiva, pla especial de protecció, pla rector d'ús i gestió, òrgan de gestió i pressupost. I és per això que SOS Costa Brava efectua la seva reivindicació i proposta de mínims al govern. Sol·licitem, exigim, que subsani d'una vegada per totes aquesta anomalia. Sol·licitem, requerim, que d'immediat es facin les delimitacions definitives dels espais, que s'aprovin els plans especials de protecció, que es redactin els PRUC i que s'assigni pressupost,
El cas més greu i més escandalós, ho hem dit, és Muntanyes de Begur. Avui, després de 33 anys, no té res. I el que sí té són amenaces urbanístiques a tot el seu entorn. Un altre cas greu és Massís de Cadiretes, l'Ardenya. Previst el PEIN, contemplava fins i tot que fos parc natural. I si aquestes propostes són de mínims, la de complir la llei, pla especial, PRUC, delimitació, pressupost i òrgan gestor, SOS Costa Brava també té propostes addicionals, interessants, creiem, de col·laboració, de millora per tenir una política d'espais naturals que funcionés. I a l'Albera, per exemple, demanem que es declari parc natural, com ho han fet tots els ajuntaments afectats, la societat civil, totes les entitats de la zona, l'IA Eden, i com així ha de ser. Demanem que tingui el pla especial, el PRUC, l'òrgan i el pressupost, però a més demanem clausura d'activitats extractives, demanem que s'imposi soterrament de línies elèctriques i demanem alguna desclassificació de sòl. Al Cap de Creus demanem la zona d'amortiment amb les zones urbanes. No pot ser que es construeixi a tocar, com a Llançà, com a Port de la Selva, i per això demanem també desclassificacions. Roses d'Os, Superfaner, Cap de Bol, de Port de la Selva, Serenella, de Port de la Selva, tot això es construirà si no, i es construirà a tocar del Parc Natural de Creus si no hi fem res. La muntanya de Saguarda, Cadaqués, també a tocar de l'espai. S'ha d'impedir que això es pugui urbanitzar. Els aiguamolls de l'Empordà demanem que s'ampliï per garantir la connectivitat. Parlem del corredor de la Mogueta, que s'ampliï també l'àmbit marí i que es facin també desclassificacions urbanístiques a Roses, a Castelló d'Empúries i a Sant Pere Pescador per poder ampliar adequadament l'espai. Al Montgrí també demanem ampliació de connectors del Salpatge al Montgrí i intentar aconseguir la unió amb el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, perquè si no connectem aquestes illes isolades, aquests 9 illots d'espais protegits, no aconseguirem una protecció integral. I el Montgrí, demanem, Montgrí sabeu que és un espai triple que té les Illes Medes i també té el Baix Ter. El Baix Ter inclou les zones humides del Baix Empordà. Aquelles zones humides es reivindicava quan es va crear el Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, es volien tots els aiguamolls de l'Empordà. Només el Parlament va acceptar i el govern protegir els aiguamolls de l'Alt Empordà. Finalment es va aconseguir, amb la declaració de Parc Natural del Montgrí, que s'incorporessin els aiguamolls a la zona del Baix Ter. Però també al voltant d'aquest espai hi ha moltes amenaces urbanístiques i creiem que s'hauria d'ampliar per incloure, per exemple, l'Estany de Pals, que hauria d'incloure els Jonquers a Pals o la zona de Rodós, les bases fondes de Pals, els sistemes dunars de Pals i de Begur a la platja del Racó, que no hi són. Creiem que s'ha d'ampliar l'àmbit marí protegit amb tot el golf de Pals, que no té sentit que quedi exclòs. Volem soterrament de línies elèctriques, restauració de la pedrera d'Ullà i desclassificacions en els sectors de l'Escala, Torroella i Pals. En cada una de les fitxes d'aquests espais, en cada una de les propostes hi ha infinitat de propostes i aquí s'ha de felicitar l'Albert Albertí com a màxim impulsor d'aquest estudi i redactor i que ha fet un diagnòstic excel·lent, que crec que és una fulla de ruta per fer la política d'espais naturals de la Costa Brava. El Montgrí ha de ser declarat també paratge natural d'interès nacional. No és que ho diguem nosaltres, ho deia ja el PEIN el 1992 i 33 anys després ho hem de fer. A les Gavarres també reclamem que es declari parc natural, soterrament de línies i desclassificació urbanística d'un sector de Mont-ras. Que ha de ser parc natural ho diu ja el PEIN del 92, per tant, el 2025 ja no hi ha temps, però el 2026 estem segurs que s'impulsaran aquestes mesures i que es podrà fer.
A Muntanyes de Begur ho volem tot. Volem la declaració de parc natural, que també la deia el PEIN. Volem la delimitació, per suposat, tots aquells mínims. Volem les reserves naturals que el PEIN deia que es tenien que declarar. Volem que part del litoral fins a la línia batimètrica de 60 metres entre Sarriera i Platja Fonda siguin protegits, aquest espai marí, i es desclassifiquin a Begur tots aquells sectors confrontants amb les muntanyes de Begur, amb l'espai protegit, que l'afogaran i que són un risc per acabar amb la fragmentació, la connectivitat d'aquesta àrea. A Castell Cap Roig també volem la declaració de parc natural, l'ampliació de l'àmbit marí i la seva connexió amb les muntanyes de Begur. A Cadiretes l'Ardenya volem la declaració de parc natural, la declaració de reserves naturals en el front litoral. Volem soterrament de línies i clausura de pedreres. I a Pinya de Roses volem l'ampliació de l'àrea marina i el soterrament també de línies. En opinió de SOS Costa Brava, la política d'espais naturals protegits necessita recursos de manera i organització, de manera estructural, no conjuntural. No pot estar pendent únicament d'aconseguir ajuts de determinats programes europeus, no pot estar només pendent d'aconseguir determinades subvencions. Ha de ser política del govern destinar recursos fixes, mínims, a raó potser d'X euros per hectàrea o en funció de valors presents, s'ha de destinar diners permanentment, cada any, anualment, de forma fixa, a cada un d'aquests espais. Una dotació mínima, assignació de personal, vigilància, òrgan de gestió i governança. Només així podrem reeixir, n'estem convençuts. Cal aquest canvi, calen recursos i cal ambició. Per nosaltres la connectivitat finalment és un deure, és un imperatiu legal. No podem triar el govern i l'administració connectar els espais o no. Els corredors naturals estan pretesament garantits per llei. La Llei de Patrimoni Natural i Biodiversitat té 3 articles que ordenen a garantir la connectivitat de la xarxa Natura 2000. Per tant, aquesta connectivitat avui totalment ofegada i inexistent, aquesta connectivitat és un deure, és una necessitat, és una qüestió de país i és una oportunitat encara, la darrera. Però per això cal voluntat política. I necessitem recursos perquè no passi com ha vingut passant fins ara, que és que es venguin fins i tot terrenys dins dels espais naturals i que els vengui la pròpia administració de l'Estat, el Ministeri de Defensa, que es venguin espais com la Punta Milà i que vingui una empresa escocesa i el compri. I la Generalitat no compti amb els recursos o el parc per adquirir-ho. No té sentit que la base Loran, el Montgrí, el mateix Ministeri la posi a subhasta i siguem incapaços de comprar-la, la compri un francès que vol rehabilitar les construccions per fer el seu projecte de vida particular. Això no és punta falconera, això no es pot repetir. És que és un deure adquirir espais d'interès natural per part del govern, un deure que està en l'article 34 de la Llei d'Espais Naturals. Diu el Consell Executiu i els promotors dels espais naturals de protecció especial han de prendre les determinacions procedents per l'adquisició de sòl en els espais naturals de protecció especial en la mesura que ho requereix llur gestió eficaç i molt particularment dels terrenys que per llur fragilitat o excepcionalment pels sistemes naturals que contenen han de ser objecte de la protecció més estricta. Per tant, necessitem recursos i és obligat fer-ho. Finalment, no volem deixar de dir que SOS Costa Brava representa la continuació del moviment ecologista gironí, que ha estat
sempre un pilar en la defensa dels espais naturals. Tota la xarxa d'espais naturals protegits de Girona és fruit de la lluita ciutadana. Si tenim aiguamolls de l'Empordà és perquè uns pioners es van posar davant de les màquines i van parar aquella urbanització, i avui és la zona d'aiguamolls de major importància, juntament amb el Delta de l'Ebre, de Catalunya, i avui és una zona d'importància internacional en el conveni Ramsar en matèria d'aus. I l'administració pretenia urbanitzar aquest espai. Si tenim Cap de Creus és perquè el moviment ecologista va portar al Parlament de Catalunya la llei de protecció. Si tenim la zona volcànica de la Garrotxa protegida, que és parc natural, és perquè la gent va demanar que salvessin els volcans. Els volcans s'estaven explotant amb l'extracció de gredes que havia autoritzat l'administració. I es va aconseguir el moviment ciutadà aturar-ho, i avui és un parc natural. Finalment, la platja de Castell anava a ser urbanitzada amb zona hotelera, amb habitatges, amb golf, i avui, amb la lluita ciutadana impugnant aquell pla de Palamós que permetia aquesta urbanització i destrucció, guanyant els tribunals, fent un referèndum i exigint la seva protecció, finalment està dins d'aquesta xarxa d'espais d'interès natural i està dotat de protecció. Nosaltres avui no fem més que això, un punt més d'aquesta lluita ecologista de sempre. Seguirem, SOS Costa Brava, apretant, lluitant, exigint la protecció dels espais naturals, perquè estem convençuts que ens hi juguem el patrimoni natural, el paisatge i la qualitat de vida. I el patrimoni natural, el paisatge i el medi ambient al final són patrimoni de tothom. Moltes gràcies. Bé, gràcies als ponents. Si algú té preguntes, tenim un torn de preguntes per poder interrogar els dos ponents d'avui. Si algú té dubtes o allà. Tenim un micròfon? Estàvem esperant el micròfon. Hola, bona tarda. No sé si ens hem de presentar o és igual. En primer lloc, jo volia felicitar els ponents, l'autor de la diagnosi, de l'estudi, per haver fet aquest treball brillant i felicitar aquesta exposició. Jo tinc dues preguntes molt breus. En primer lloc, sobre el massís de l'Albera, en cap moment s'ha mencionat l'Albera Marítima. Això és un tema en el qual està treballant, heu mencionat repetidament que hi havia els ajuntaments que han demanat la declaració de parc natural. Hi ha uns grups de treball que volen fer també una delimitació de la part marítima de l'Albera. Llavors, com que no he sentit a cap dels dos ponents parlar d'això, quan també s'ha mencionat ampliació de part marítima en altres sectors, doncs m'ha cridat l'atenció i us volia preguntar al respecte. I la segona pregunta, que potser va més dirigida a l'Eduard de Ribot, seria quina seria la relació d'aquesta diagnosi, d'aquest estudi, amb el nostre projecte i voluntat d'impulsar una gran reserva marina a la Costa Brava per fer una protecció de totes les amenaces que hi ha de grans projectes que ha mencionat precisament el nostre president al començament, quan ha parlat de les amenaces dels grans projectes de multinacionals de renovables. Llavors, jo entenc que hi ha d'haver una relació entre, quan es parla de protecció,
Inclús, Eduard, has parlat una mica, quan has dit el Golf de Roses, quan parlaves de pals, has parlat de protecció de limitació marítima. Jo volia saber si podem enllaçar això amb aquest nostre objectiu. Moltes gràcies. Sí. En primer lloc, dir que efectivament entre les propostes hi ha també l'ampliació, llegeixo en l'espai marí de Massís de l'Albera, es diu ampliació fins a englobar la totalitat dels herbassars de Posidònia. El que passa és que eren 9 espais, hi ha tantes mesures que... I també un incís en aquest tema, i és que les ampliacions que hem assenyalat aquí són ampliacions que contemplava el PEIN. No són ampliacions que han aparegut a posteriori, demanades per la societat civil o per criteri nostre. Sí que nosaltres tenim els nostres propis criteris i les nostres pròpies conclusions, però aquí l'únicament que hem volgut il·lustrar ha sigut el que en aquell moment, l'any 92, establia el PEIN. Llavors, pel tema marí, sabeu que tenim una gran amenaça, que és el macroparc eòlic marí del Golf de Roses, que són 250 quilòmetres quadrats, on es pretén implantar de l'ordre de, depèn dels diferents projectes, de 30 fins a 100 molins eòlics. Efectivament, SOS Costa Brava té una altra línia que convergeix aquí. Ja hem dit que hem portat 7 anys amb una lluita esgotadora amb el tema urbanístic, però que ara volem treballar els espais naturals. En el treball d'espais naturals hi havia el que hem vist avui, de xarxa Natura 2000, i paral·lelament estem treballant amb una proposta de protecció d'espais marins per complir totes aquelles obligacions que deriven del Tractat dels Oceans, i de les llavors estratègia europea i altres normes que venen a dir que d'aquí al 2030 hem de tenir protegit el 30% d'espais marins i el 10% dels espais marins han de tenir una protecció integral. Llavors, aquí, efectivament, SOS Costa Brava està amb un grup de científics treballant per fer aquesta proposta, i és una proposta que farem i estem pendents de fer la jornada i de tancar-la, no el tenim tan avançat com la xarxa Natura 2000, però la idea és doble, perquè les competències són dobles. És una petició de protecció, d'ampliació de protecció davant de l'Estat, perquè l'Estat és el competent en matèria de regulació i protecció del mar, excepte quan el mar toca els espais protegits de la comunitat autònoma. Si tenim espai protegit a tocar del litoral, el mar immediat, els aiguamolls de l'Empordà, el Cap de Creus, les Medes, etc., aquest sí que pot ser protegit per la Generalitat. Llavors, treballem amb aquesta doble hipòtesi. Farem una petició d'ampliació de protecció dels espais marins actuals, que és mínima a la Costa Brava, que no inclou ni tan sols les praderes dels alguers de Posidònia complets i que no garanteix cap mena de connectivitat. Per exemple, els aiguamolls de l'Empordà tenen una petita àrea marina que toca els aiguamolls i que afecta menys de la meitat del Golf de Roses. Això no pot ser. I treballem amb aquesta ampliació. O el que hem citat, perquè és més visual, el Golf de Pals no té cap mena de protecció, l'àrea marina. Com toca amb el Baix Ter, amb aquest espai que forma part de les Medes, etc., doncs podem demanar a la Generalitat que ampliï la protecció dels espais marins fins a complir aquell deure legal d'aquí al 2030, que és tenir el 30% preservat. I nosaltres intentarem demostrar que a la Costa Brava no tenim el 30% protegit, no tenim el 10% protegit integralment, perquè només tenim la reserva natural de les Medes i 2 zones de Cap de Creus, si no m'equivoco, i per tant demanarem això, una ampliació de protecció. I efectivament treballem paral·lelament i hi ha connexions amb el treball aquest. Hi ha moltes més propostes, és possible que n'hem deixat moltes per dir, però... Sí, hola, bona nit.
gràcies per la vostra, pel que ens heu explicat avui. Em dic Pere Casella, soc vicepresident del Consell Comarcal de l'Empordà, de Turisme, no ens desfarem, però precisament et volia preguntar, i arrel del que estaves explicant, una experiència pròpia, és a dir, des de la normativa com podem, no vull dir saltar, però com podem solucionar quan les administracions locals es posen, permeteu-me la paraula, de cul a algunes coses. I us explico. El 2020, jo no era pas conseller comarcal, aleshores era diputat provincial, però torno a aterrar el 23 al Consell Comarcal. Em trobo en un calaix el pla de paisatge de l'Albera Marítima, t'estaves comentant. Hòstia, això està bé. Encarrego, els hi havien impulsat això el 2020, el Departament, l'Observatori del Paisatge, una persona que vaig conèixer que es diu Jordi Rodó. Ostres, tornem-ho a activar, aviam què tal. Bé, des del meu punt de vista polític, considerava que com que d'alguna manera la modificació, o sigui la diferenciació del paisatge amb el parc natural comença a partir de Grifeu, considerem que és bo que hi hagi un ajuntament més gran com el de Llançà i el Llançà s'hi posa bé i ens ajuda a anar impulsant. Fins aquí anem fent, fins que arriba el moment en què els plens dels ajuntaments han d'aprovar inicialment el pla de paisatge. Abans no l'aprovés el Consell Comarcal. No me'n vaig sortir per interessos polítics, per territorials, no ho sé. En tot cas, va ser molt, com ho diria, decepcionant en el sentit que ve un moment que els vam dir, escolta, feu les aportacions que convingui i serà un començament. Doncs en vam sortir. I al final, un Consell Comarcal, més enllà del que pugui semblar, té el pes que té, que és poc, i recursos pocs. Llavors, al final, el pla de paisatge a dia d'avui continua estant en un calaix, actualitzat amb la presència de l'Ajuntament de Llançà, però allà està en el calaix. Llavors, bé, torno a la pregunta inicial, més potser per l'Eduard, com es pot fer, més enllà d'intentar políticament que aquests ajuntaments canviïn de parer, els dos, Colera i Portbou, perquè ja m'entendreu que si dic que si Llançà s'hi va sumar no puc imputar simplement l'Ajuntament de Llançà, l'alcaldessa em diu, escolta, si aquells dos no ho farem pas nosaltres sols. Llavors bé, a nivell de normativa que jo desconec, com es pot portar que les administracions locals ajudin a tirar endavant? Perquè entenc que molts dels problemes que has exposat alguna cosa hi deuen tenir a veure també els ajuntaments. Els ajuntaments poden ser promotors de les figures de protecció, però si no ho són, hi ha una política de país per sobre, que hi ha un departament de medi ambient, no és departament, aquí ve una mica el problema pràcticament de tot, que no tenim un departament de medi ambient, que hem perdut la Conselleria de Medi Ambient, està dins de territori i transició ecològica i habitatge, i resulta que tenim en el mateix departament els que volen protegir i els que volen urbanitzar i destruir. Per tant, el primer que diríem és, si els ajuntaments no col·laboren i convé un pla especial de protecció del medi natural i del paisatge, qui l'ha d'impulsar i té competències a l'Albera en concret és l'òrgan en matèria de medi ambient de la Generalitat. Mogueu-ho a través de la Generalitat. I després sí que tenen a dir els ajuntaments que és que informen, se'ls escolta, però ja la promoció d'aquesta figura no depèn d'ells. Insisteixo, els ajuntaments poden demanar aquesta protecció i la poden impulsar i poden presentar el pla especial, però si no ho fan i si estan en contra, doncs heu de buscar altres fórmules, i la clàssica per protegir l'Albera, qui té competències per impulsar el pla especial a tota l'Albera, o inclús en una part, si parlàveu de volem regular diferent una part, però jo crec que ja que hi ha aquest moviment popular que demana que l'Albera sigui
declarat parc natural serà l'ocasió, no només de protegir el paisatge, de protegir-ho tot. I regular el paisatge i les prohibicions i l'obertura de pistes i si s'hi fan parcs eòlics o no, si s'hi fan parcs solars o no, etc. Els mateixos ajuntaments que hi estiguin d'acord i el Consell Comarcal presentar-ho al Departament de Medi Ambient i això segur que pot funcionar. Segur que hi ha també altres figures, urbanístiques, hi ha figures plurimunicipals, però si un no en té ganes, doncs per això anem a la figura que va molt més enllà, no només del paisatge, no només urbanisme, sinó gestió de política forestal, gestió de recursos naturals, conservació d'hàbitats, etc. Porteu-ho a Medi Ambient. Però formalment, o sigui, tothom ho podeu fer, o sigui, SOS Costa Brava, això, aquesta diagnosi que hem fet, aquest reclamar tot això, o sigui, no quedarà amb aquest acte. Nosaltres ens tirarem tot aquest any anant presentant peticions al Departament de Territori dient declara, com diu el PEN, parc natural aquest espai, dota'l de protecció, fes aquesta delimitació, aquest llistat de carta als Reis, aquesta ruta, aquest full de ruta que hem marcat avui, intentarem imposar-lo, demanar-lo formalment a l'administració i l'administració tindrà 6 mesos per pronunciar-se, si ens dona la raó i es posa a treballar fantàstic i si no ja ens trobarem als tribunals. Al carrer primer. Sí, ja la faig jo i després aquest senyor d'aquí davant. Bona tarda, vespre a tothom. David Tibau, que és dels Amics de la Natura. Veig aquí sota el que diu Generalitat de Catalunya, amb el suport. No sé si hi ha algun polític aquí, però la pregunta va en l'aire, en el polític o en el de la taula. D'ençà de tots aquests anys, quantes finques han comprat la Generalitat? I llavors la següent qüestió. Respecte al Conservatori del Litoral, que encara no se n'ha parlat, és per comprar finques que no es puguin urbanitzar, ja sigui en terrenys urbans o urbanitzables. Però encara portem 4 anys treballant el tema del conservatori i tot el més calent està a la higuera. Llavors per això anava directament si hi havia algun polític i si no se'ls fa una instància que contestin, sisplau. Gràcies. Sí. Algun espai s'ha comprat, molt pocs. Jo també he sentit als aiguamolls de l'Empordà hi havia una zona de closes i tal que crec que es va acabar comprant més o menys recentment, però efectivament és un incompliment manifest del deure que tenen d'adquirir sòl per fer les reserves integrals i per garantir la protecció. Del Conservatori del Litoral de Catalunya, bé, sabeu que és una reivindicació de fa anys, 7 anys ja, de SOS Costa Brava. Què tenim? Tenim una llei que obliga el govern a aprovar per llei la creació del Conservatori del Litoral. Aquí hem fet 4 jornades exigint que es faci aquesta llei, van passant els anys i no la fan. Vam tenir aquí tots els partits polítics, que tots estaven d'acord amb les propostes de SOS Costa Brava, però van canviant els governs i no tira mai endavant. I efectivament, David, la setmana que ve, no l'altra, farem una denúncia al govern de la Generalitat per dir que estan incomplint la disposició addicional de la Llei de Protecció i Ordenació del Litoral que els obliga a crear el Conservatori del Litoral. Potser això serà el desllorigador. Fa un any aquí, el gener passat, es van comprometre el govern i era el secretari de Transició Ecològica, es diu ara, en Jordi Sargatal, que va dir que pel juliol màxim tindríem el projecte de llei del Conservatori del Litoral. Estem a novembre i no hem vist una ratlla. Òbviament, aquelles persones amb les que treballàvem i discutíem i donàvem idees, ja no en queda cap d'aquelles. I no sé si tornarem a començar, si el projecte que vam fer, perquè ens van dir que estava ja pràcticament a punt, doncs ha quedat en un collage, però nosaltres
ho impulsarem. I sí, farem la petició expressa al Govern de la Generalitat, ja que ara no ens poden contestar encara. Bé, felicitats per l'estudi i la diagnosi. Relacionat amb la pregunta d'abans, volia demanar, veient aquest panorama d'incompliments històrics, independentment de diversos colors polítics, jo volia demanar, Eduard, el teu punt de vista de què passa amb la Fiscalia. On és? Se l'espera? Podem esperar alguna cosa? No hauria d'actuar d'ofici? A veure, no ho sé. La Fiscalia va actuar, vam aconseguir que actués un cop, efectivament, en un d'aquests conflictes que ja era excessiu, perquè era urbanitzar en aquest límit que teòricament estava protegit a Begur, eren muntanyes de Begur, espai protegit, i l'Ajuntament autoritzava edificar i urbanitzar el Puig de Montcal. I efectivament ho vam posar en coneixement de la Fiscalia perquè teníem 3 informes de 3 diferents tècnics que deien que allò era espai protegit. I vam aconseguir, amb la denúncia a Fiscalia, que el fiscal portés l'acció, una querella criminal als jutjats de la Bisbal, que finalment s'ha arxivat. La Fiscalia s'ha de dir que és poc activa i que s'ho mira, i no sé si ho coneix, no ho coneix. També és veritat que són en part coses polítiques, hi ha un marge de discrecionalitat, diguem, d'actuació administrativa, de decisió política, de si impulso molt els espais naturals o no. Clar, si els funcionaris de Medi Ambient de Girona presentessin en els seus superiors plans especials de protecció amb delimitacions d'un espai i els seus superiors ho tapessin i no ho volguessin aprovar, clar, això sí que es podria dir, escolta tu, hi ha la gent de Medi Ambient que vol protegir aquest espai, presenten la petició i hi ha algú que ho interfereix i pot prevaricar si no ho tramita. Però el simple incompliment així, aquest que estem denunciant avui, si a Begur s'ha acabat arxivant per aquesta discussió que dèiem de si a escala 1,50.000 els 50 metres que estan edificant estan a dins o estan a fora, doncs em sembla que si es declara el Parc Natural de les Gavarres o no, i si no s'ha fet durant 33 anys, no crec que ho vegin com matèria penal, francament. Nosaltres ens posem en l'administratiu, mirem de reaccionar, ho hem dit, intentem primer denunciar, després exigir, canviar les coses, ser proactius. Si no ens en sortim, estem convençuts que ens en sortirem, i ara farem això de les peticions en via administrativa. Si al final no surt res bé, doncs ja ens tornarem a parlar, no? Bé, fa molts anys que esperàvem aquest diagnòstic. La veritat, us felicito perquè feia molta falta. Ja ho heu dit, des del 92, des del 85 tenim la llei, tenim el PEN des del 92, i aquest incompliment flagrant era evident des de llavors. La pregunta anava al mateix sentit que ha dit l'anterior que ha fet una pregunta, i és d'un analfabet en termes jurídics a un especialista en dret ambiental. No es pot anar directament a denunciar a l'administració. És a dir, ara que tenim judicialitzada la política i que de tot arreu surten recursos i hi ha gent que es dedica contínuament a plantejar plets a l'administració, no hauríem d'anar directament a això, perquè jo estic convençut que vivim en un país que fa trampa, ens fem trampa al solitari, perquè som nosaltres mateixos que, per una banda, volem quedar guapos, és a dir, volem fer unes lleis impecables, i per altra banda no volem renunciar a res del plantejament general d'aquest país, que és botiguer d'origen. La llei del 85 era en època de Pujol. Des de llavors sempre s'han vist els espais naturals com una quimera que no cal complir, o com un parc temàtic
que serveix per fer calés. Però no és només culpa de l'administració, jo crec que tot el país en general s'ha pujat al carro aquest de que la Costa Brava serveix per fer diners. Bona part de la població creu que depèn dels diners que venen del turisme i que la manera de fer els diners és sacrificant el patrimoni. Jo aquí és el primer lloc on he sentit parlar en termes patrimonials, des de fa molts anys. I això xoca completament amb l'actitud. Llavors jo no crec que per bones maneres, avisant a l'administració, sí que és bo fer-ho, però no és suficient, està clar que no és suficient. I potser s'hauria d'anar un pas més enllà i jo no sé si SOS Costa Brava té el poder econòmic de suportar uns plets seriosos contra l'administració per tota la prevaricació, perquè dius, hi hauria prevaricació, jo crec que estan prevaricant des del principi. En cada una d'aquestes disposicions que ells estableixen que s'han de fer per llei, estan prevaricant. El cap del Cap de Creus. Aquest estiu s'ha aprovat, després de 14 anys de tramitació, el PEN. La llei és del 89, hi ha una transitòria de la llei que diu que en el termini d'un any s'havia de fer el pla especial i en el termini de 2 anys després del pla especial s'havia de fer el PRUC. Si jo se suma 1 i 2 fan 3, del 98 i 3, el 2002 ja tenia d'estar, el 2001 tenia d'estar això aprovat. Des de llavors estan prevaricant, ningú ha dit res. Al final han fet un PRUC només de la part marítima, cosa que també és il·legal. S'havia de fer el PRUC de tot l'espai del Cap de Creus. I si aneu a veure què hem aconseguit en aquest PRUC, és tan decebedor que finalment l'únic que consagra és que totes les activitats seguiran igual, però estan dintre d'un PRUC. Però no limita pràcticament res. Doncs clar, jo crec que ja no hi ha més remei que anar directament al plet. Pregunto, és possible fer això? A veure, jo crec que farem l'estratègia més correcta, que és primer denunciar-ho davant de l'administració. Els hi donarem 6 mesos i tenen el deure de contestar i de fer el compliment d'aquelles obligacions legals. Que no ho fan, anirem als tribunals. Home, no soc partidari d'entrar de patada a l'estufa i clatallot i tal. Anem a veure si aquest any ens en sortim amb aquestes proteccions. I de fet comptem amb tu. Clar, tu ets biòleg marí, ajuda'ns a aconseguir les preservacions aquestes. Ajuda'ns a dir que és insuficient aquell PRUC i què necessita el Cap de Creus amb aquestes millores que demanem. Demanem el pla especial terrestre que no hi és, demanem el pla rector d'ús i gestió terrestre que no hi és, demanarem, exigirem el compliment i ho vestirem legalment perquè no es puguin escapar. I si no ho fan, insisteixo, anirem als tribunals i aconseguirem una sentència condemnatòria, ha de ser així. I estem segurs que si reclamem el compliment, reaccionarà. No crec que el Servei de Medi Ambient es quedi tan tranquil. El que no podem és començar amb una carta tan dura. Clar, tu ets expert en biologia marina. Jo, la veritat, jugar amb prevaricacions... Prevaricació és dictar una resolució a sabiendes, o sigui, sapiguent que és injusta. O informar un expedient sabent, el tècnic ho fa, que informa en contra d'allò que toca. I ja la jurisprudència et diu que tiene que ser un error, com diu, patente, grosero i tal. Llavors, jo crec que si els hi portem el PEN i tal a la Fiscalia, primer intentem fer-ho per la via bona, estic segur que ens en sortirem, però amb col·laboració de tothom. No pot ser que sempre sigui SOS Costa Brava el que es vagi trencant la cara amb 22 ajuntaments del litoral, amb la Generalitat, amb els hotelers, amb els urbanitzadors, i ara... Diguéssim que tenim més... Necessitem la societat, clar. No sé si et puc contestar, però clar, jo crec que hi ha un excés de bonisme. No sé si sabeu, des de fa un mes i mig o així, del personal que havia escrit als espais aquests que tenien personal, crec que el 40% ha quedat fora, al carrer, és a dir, per falta de recursos. A l'espai de l'Albert ha quedat una persona sola, que és el que fa de director. A les Illes Medes han desaparegut diversos tècnics. En el Cap de Creus hi havia un biòleg i també ha anat fora. És a dir que, en realitat, la Generalitat d'avui dia està destinant molt pocs recursos. I això ja no és... És a dir, els pots avisar,
però de tots aquests incompliments són conscients. El que passa que pensen que d'aquests incompliments no se'n derivarà cap problema per a ells. I seguim això, fent parcs de paper per guardar una imatge d'una cosa que no hi és. Sí, això és així, però per tant políticament es pot resoldre i ho farem. El govern depèn de 3 grups per aprovar un pressupost, no només el govern està, no només és el PSC, hi ha també els comuns i hi ha Esquerra. Nosaltres, si ens carreguem de raó, si expliquem això que diu, si ens facilites també totes les dades, que s'hi portava el retall aquest de premsa de que hi havia tot aquell personal temporal que acabava a l'octubre d'aquest any els seus contractes i que no ha estat renovat i que pràcticament s'han quedat els espais al 40, al 50% i inclús hi ha un espai que em sembla que era l'Albera, crec que es quedava a 0, vull dir, com no té res de res, vull dir, ja els hi és igual, ara ser un 0 patatero, no? Passa'ns aquesta informació, la posarem allà, la posarem a la denúncia i parlarem amb el PSC, parlarem amb els comuns i parlarem amb Esquerra i parlarem amb la CUP i parlarem amb Junts i quan es discuteixin els pressupostos, els grups que ens considerin que el que diguem és raonable, amb aquesta diagnosi estem carregats de raó, doncs jo crec que els forçaran a que el pressupost per a espais naturals del 2026 sigui millor. Si tampoc ens en sortim així, doncs ja en tornarem a parlar, però farem la defensa d'això, del canvi, ja ho hem dit, demanem una nova política d'espais naturals. Fins ara sempre dèiem, demanem una nova política urbanística, no? De protecció, de desclassificació, de respecte pel paisatge. Ara diguem nova política d'espais naturals i diguem d'ordenació, de gestió efectiva, amb pressupost, eficaç, etc. Amb connectivitat l'exigirem i políticament es pot fer també i el Parlament es pot discutir i els grups, si algú ens ajuda, doncs en una situació de feblesa del govern poden donar lloc al 2026 que hi hagi una partida, bé que apareix, de sobte milions per una autopista, per una infraestructura, per unes subvencions per fer el PLEMCAT, etc. Sortiran diners, hem de sentir, hem de pressionar perquè surtin diners per política d'espais naturals. Hola, enhorabona per aquest estudi, jo crec que és molt important i posa negre sobre blanc uns incompliments que fa fredat que això tingui més de 30 i pico d'anys i que no s'hagi elaborat tots aquests plans que falten i tots aquests espais, treballs intermitjos que s'han d'anar fent. Ara parlaves de política, en el fons és polític això, i aquest país ha estat governat per tots els colors polítics els últims 35-40 anys, des de Convergència fins al PSC, fins a Esquerra, han manat tots i no han fet el que havien de fer. Jo crec que als anys 80 i 90 van fer aquestes lleis, el PEIN, van quedar bé per dir-ho d'una manera i ja està. I després no han anat més enllà, han creat algun parc natural el 2009, em sembla que és el parc del Montgrí, alguna altra cosa més, però no es mouen d'aquí i en el fons és política i se'ls ha de pressionar perquè canviïn, però si en 30 i pico d'anys no ho han fet, jo en aquest sentit soc una mica pessimista. No, a veure, no està fàcil, però jo crec que sí, que ho aconseguirem, per què no? Aviam, si hi ha recursos en aquest país per l'Incasòl, l'Institut Català del Sòl, que té milions per urbanitzar i fer polígons industrials, per què no hi poden haver milions per fer política d'espais naturals? Estem en una situació d'emergència climàtica, en una situació d'emergència per sequera, en una situació en què el medi ambient és essencial, inclús per la sanitat, per la salut, per la qualitat de vida. Per tant, la visió de que els diners van a infraestructures, a obres, això canviarà i començarem, espero, o començaran a veure que els diners i el pressupost també ha d'anar a espais naturals i a altres destins que els clàssics de totxo, pedra, pavimentació i fer naus industrials.
Mentrestant podeu anar entrant a la pàgina web de SOS Costa Brava i fer-vos socis protectors i nosaltres anirem fent guardiola per quan arribi el moment de fotre denúncies, perquè com que tenim més de 30 processos judicials que encara estan en marxa i això té un cost d'advocats important, doncs nosaltres no tenim recursos infinits i el que també sempre demanem és augmentar aquesta massa social de socis i de protectors perquè continuem fent la feina que bonament fem amb els recursos limitats que tenim. Bé, moltes gràcies. Només a mode de cloenda us diré que què farem ara? Doncs passarem de la diagnosi a l'acció, que és el que m'agrada una mica més a mi. La diagnosi que hem presentat ja es veu que deixa un missatge molt clar, no? És que a la Costa Brava la xarxa Natura 2000 existeix però no funciona. Aquests espais continuen sense una delimitació clara, sense governança, sense una estratègia de conservació, sense recursos. Mentre aquesta estructura continua buida, els hàbitats més valuosos que tenim al litoral segueixen exposats a la pressió urbanística, a l'abandonament i a la degradació silenciosa. Un cop coneixedors d'aquesta realitat, avui el que exigim és la delimitació precisa que doni una seguretat jurídica en les nostres actuacions, un òrgan gestor que assumeixi responsabilitats i coordini esforços, un pla rector amb objectius clars i mesures concretes, un pressupost estable per fer-ho possible i una aplicació immediata de les obligacions de la normativa europea preveu. Per això, des de SOS Costa Brava iniciarem una campanya de xerrades a tots els municipis que tenen espais emblemàtics inclosos a la xarxa Natura 2000. El que volem fer és escampar una mica el missatge aquest que avui hem donat i aprofundir en cada un dels termes municipals afectats, escoltant també a la ciutadania, fent pedagogia i volem compartir aquesta diagnosi, explicar què caldria fer, els espais estiguin realment protegits i convidar l'Ajuntament, la ciutadania, els agents del territori a sumar-se en aquest compromís. Convertir una mica la protecció teòrica en protecció efectiva. Ho farem conjuntament amb les entitats de la nostra federació que tenen presència al territori per tal de mostrar que tenim ulls per tot arreu de la Costa Brava i que continuarem ferms amb la nostra tasca de defensa del litoral, la biodiversitat i del bé comú, tant a l'administració com als jutjats, com als mitjans, com al carrer. I continuarem vigilant, documentant, denunciant i proposant canvis per aconseguir que aquests espais rebin la protecció que mereixen. Moltes gràcies per assistir i visca la Costa Brava.